Femení del singular. Soc home, però abans persona. Sigui del sexe o de l'orientació sexual que siguem, abans som persones. La data del 8 de març ha estat escollida com el dia per celebrar o reivindicar o reconèixer el sexe femení. Però avui jo no ho faré. Prefereixo en aquest dia recordar tot el femení que ens envolta. I és que n'hi ha tantes circumstàncies femenines que m'agraden, que m'omplen, que em fan sentir. I és que any rere any sentim els mateixos discursos i manifests envers els patiments quotidians de les persones que molts masclistes denominen del sexe dèbil. Però avui no en parlaré d'això. Vull mostrar altres valors que tots tenim amb el nostre dia a dia i desitjo que transmetem una visió més profunda. Ens faci comprendre que no és suficient tan sols un dia a l'any per recordar-nos de l'ésser humà que al llarg de la història de la humanitat ha sigut el que s'ha portat la pitjor part. I és que els homes mai hem valorat en la seva mesura el fet que si ara estem aquí sempre serà gràcies a aquest ésser humà. Quants feminismes carregats d'energia positiva ens trobem pel camí del nostre destí. La vida, la llum, la tendresa, la humanitat interior, una mirada, la teva mirada, la veu, una rialla, la força del cor, la carícia d'una mà, la mel d'uns llavis, la passió d'un petó, la suavitat de la pell, la saviesa, la raó, la solidaritat, la fraternitat, l'amistat, una sensació de plaer, una llàgrima emotiva, la passió de l'amor, una font d'aigua clara, l'herba verda i fresca, la natura, la muntanya, la fragància del camp, de la terra, de la brisa, del mar, la fragància femenina, del teu cos, de tu, del teu perfum, la bellesa d'una vall, la mar blava, la mar brava, la claror del cel, la immensitat de l'univers, una estrella en el firmament, la profunditat dels nostres sentiments, la justícia, la llibertat, l'esperança, la pau, la matinada, la llum de l'alba, la tarda, la nit, una flor de primavera, una rosa, una essència, la música, una melodia, una cançó, l'harmonia d'una llar, la família, l'àvia, la mare, una filla, la dona, una dona.